Catalunya no ha mort. Cada any, tal dia com avui, a propis i estranys, els germans i els que no volen ser-ho, els fills d'Espanya tota i els de més enllà del reialme, se'ls hi diu ben alt des d'aquesta sala, Catalunya no ha mort. Des de l'Ajuntament de Vic volem desitjar-vos una molt bona Diada Nacional i convidem a tothom a participar dels actes commemoratius que celebraran arreu de Catalunya. Volem reivindicar un any més els drets i llibertats del nostre país. Creiem fermament que la independència és la clau per garantir un futur d'oportunitats per tothom. Bona diada i visca Catalunya lliure.